Hola a tothom! Avui farem un vídeo ensenyant-vos una recepta de cuina. La recepta que us ensenyaré a fer és una truita de patates. He triat la truita de patates perquè és una recepta que es fa gairebé a totes les cases almenys una vegada a la setmana i a tothom li agrada. És boníssima! Som-hi doncs! Els ingredients són molt fàcils de trobar. Només necessiteu patates, ceba, ous, oli i sal. Primer de tot, pelarem les patates. La truita que farem avui seria per unes 3 persones. Depèn una mica de la mida de les patates, però amb 4 o 5 ja n'hi ha prou. A casa també fem fruita de carabassó, però podeu fer truita de qualsevol cosa. Després de pelar-les, les rentem a raig d'aixeta. Les tallem primers perquè així es couen més bé. A continuació, pelem la ceba. Vaig utilitzar una ceba de mida mitjana per aquesta recepta. Les tallem ben fines i petites perquè es couen més bé. Si teniu una paella a casa que sigui antiadherent, millor que millor. Molt millor perquè així no se us enganxarà. Ja hem acabat de tallar les patates i ceba, així que podem posar la paella al foc amb l'oli. L'oli que fem servir nosaltres és oli d'oliva.
Posem premer la ceba a la paella. Deixo córrer una mica. Després afegir les patates. Poseu al foc una mica alt fins que l'oli comenci a bullir i abaixo el foc una mica més avall però que continuï bullint, que continuï fent xup-xup. Mentre es fan les patates, remeneu-les amb una espàtula. Cal tenir present la temperatura per fer que l'oli continuï bullint. En teoria, al cap d'una estona, s'han de començar a desfer les patates. Podeu ajudar xafant-les amb l'espàtula. Quan les patates estiguin desfetes i veieu que tenen una textura similar a aquesta, el que heu de fer és pujar el foc, deixar que s'enroixin sense remenar-les i un cop hagin agafat el color, les traneu del foc. Escorreu les patates amb paper de cuina per eliminar l'excés d'oli. Mentre es reserven les patates, podeu començar
a batre els ous. Nosaltres posarem 4 ous a la truita, però si no esteu segurs de si n'hi heu de posar més o menys, sempre val més que n'hi poseu de més, així no quedarà seca. Un cop batuts, barreguem les patates i els ous. Penseu a atear-hi la sal. Barreja bé. Tornem a posar la paella al foc amb una mica d'oli. Alerta, perquè ara és el pas clau. És el pas més important. Quan tingueu la paella al foc amb aquesta mica d'oli, heu d'esperar que estigui calenta. Quan està calenta, hi afegui tota la barreja que hem fet de la patata i ou. Quan aboquem les patates a la paella, hem de mirar que les patates quedin escampades uniformement. Alerta, perquè sobretot ha d'estar calenta. Ara hem de vigilar que l'ou es cuigui i que formi una capa a la part que toca amb la paella i que quedi tot una mica lligat. Quan arribi a aquest punt, veureu que quan moveu la paella també es mou la truita. Llavors, agafeu una tapa plana o un plat i feu això. Poseu la truita sobre del tapa, gireu la paella. I pum! Acabeu de caure la truita de l'altre cantó i la treu del foc. No la deixeu córrer del tot, perquè així quedarà una mica líquida. I apa, ja tenim la truita feta. Bon profit i bona cuina!